Bona vespre a tots, poble de Guadassuar, fallers i falleres de tota la comunitat valenciana i d'arreu del món. Com veieu, així és on tindríem muntat enguany el nostre monument a partir de demà, però la il·lusió i les ganes de que aquesta festa continuï mai caurà. Tinc el privilegi de ser de nou la fallera major de la Falla La Barraca. Estem ací per aportar a les vostres cases la crida, ja que enguany no hem pogut celebrar-la com ens haurà agradat. Tinc moltes ganes de despertar d'aquest malsomni i no estar sols damunt d'una pintada. En uns moments tan complicats per la pandèmia, no vull deixar de recordar-me com a president de la Falla de la Barraca de Guadassuar, de tots els artistes fallers, orfebres, floristes, indumentaristes, pirotècnics, electricistes i llumeners que viuen també de tot aquest sector que maneja les falles. M'agradaria despertar i estar en la planta de la que seria la nostra falla i sentint de fons l'olor a pólvora i el ruïdo dels petards. I com bé diu la mascareta esta, tornarem. Tornarem a fer festa, tornarem a fer passacarrers, focs d'artifici, muntar nostres monuments, fer ofrenes i fer-nos casalles i algun dinar de xermanor. Desitge que passe pront aquesta situació i puguem tornar a compartir la xermanor fallera que es caracteritza. Omplir els carrers de llum, música i color i a disfrutar de la nostra festa. Però estic segura que el proper any tornarem amb més força que mai. Seguim reivindicant les nostres tradicions, la nostra cultura i la nostra història. Estem molt orgullosos i orgullosos de ser valencians. Valencianes i valencians, tornarem a alçar els nostres estandards ben alts per a que arriben els que ja no estan entre nosaltres. Visca el món faller! Eterna vida les falles! Visca la Falla La Barraca! Tornarem!